Tarragona, ciutat plena d'història. Ofereix sol, tradicions, gent acollidora i la millor assistència sanitària pública. Hospital Universitari Joan XXIII de Tarragona. Som l'hospital de referència a la província de Tarragona i pertanyem a l'Institut Català de la Salut. Atenem a les persones de forma individualitzada. Donem resposta personalitzada a totes les seves necessitats. Donem la millor assistència sanitària des del moment del naixement fins al final de la vida. Estem preparats per diagnosticar i intervenir en els problemes de salut de més alta complexitat. Disposem de la tecnologia sanitària més avançada per resoldre les qüestions de salut més complexes. Garantim la millor atenció a les persones amb vocació assistencial, compromís i empatia. L'expertesa i el coneixement de les persones que treballen a l'hospital avalen la presa de decisions en totes les actuacions assistencials i de gestió. Estem capacitats per formar els millors professionals de la salut més enllà de la ciència, en habilitats socials i comunicatives i en gestió de les emocions. Estem preparats per donar resposta a totes les necessitats que puguin sorgir durant el procés assistencial. Comptem amb l'altruisme i el compromís de persones que tenen cura de les persones. Hospital Universitari Joan XXIII de Tarragona. Amb tu, per a tu.